Fa un mes i mig l'Indescat va publicar les dades sobre la pobresa a Catalunya. Eren les pitjors dades en els darrers 10 anys, amb una dada esfereïdora. Un terç dels infants catalans està en risc de pobresa. Aquesta és la radiografia de Catalunya. Mentre continuem sent un poble annexionat, un poble al qual se li roben i ens deixem robar els nostres recursos, no podrem fer front a aquesta situació dramàtica. Això no mereix grans declaracions ni grans proclames dels nostres dirigents polítics. Però això sí, quan, per exemple, hi ha el drama de l'Afganistan, el drama dels refugiats afganesos, cuiten a dir, com Pere Aragonès, que aquí hem d'acollir els refugiats albanesos que cal, afganesos, perdó, que calgui. És a dir, no podrem atendre ni els pobres d'aquí ni els pobres d'allà. I mentrestant, la lenta degradació de Catalunya en aquesta matèria serà un camí sense retorn. Hem de pensar que el futur d'un estat català independent passa també, una de les causes fonamentals d'un futur estat català independent passa precisament per poder mitigar la pobresa a Catalunya.